El festival Passatge Insòlit porta a Santa Coloma de Gramenet propostes escèniques al voltant del món insòlit. Serà els dies 24, 25 i 26, divendres, dissabte i diumenge, als jardins de la Torre Valldovina. L'Andreu Banús és el director del festival. Molt bon dia. Bon dia, sóc un dels directors del festival. Un dels directors, molt bé. Andreu, què s'hi pot veure en un festival del món insòlit? El Passatge Insòlit, nosaltres li diem que és el festival dedicat exclusivament a les arts del firaire. És a dir, que entenem que és com entrar en una fira. No una fira com les d'abans, tot i que porta aquest imaginari, sinó una fira contemporània però artística. No són els cavallitos estridents ni aquestes coses de les festes majors, però sí que és un concepte on hi ha atraccions, on hi ha barraquetes, on hi ha xarlatans, com tu has dit, on la gent, passejant en un espai que és molt agradable, es pot anar trobant espectacles que ell decideix on entra i on no entra. És un festival únic a l'Estat en el seu gènere i no és la primera vegada que passa per Santa Coloma de Gramenet. Per què apostar per un gènere tan especial? Mira, suposo que nosaltres, que som d'aquest món artístic, teníem aquesta necessitat i vèiem que Europa és una tendència que ja està molt extensa, d'aquestes maneres artístic que li diuen, és dir, la fira però artística, i nosaltres volíem explorar aquest camí. Vam començar, va tenir molt bona acollida, i des d'aquest festival, que aquesta és la seva tercera edició, veiem que hi ha un seguit de companyies d'aquí, però sobretot estrangeres, que es dediquen a fer aquest tipus d'espectacles, i en aquí faltava un marc exclusiu per a aquest tipus d'espectacles. Nosaltres hem volgut ser la referència, si es pot dir d'alguna manera, d'aquest tipus d'espectacles en un festival. Parlem d'aquests espectacles que tindrem ocasió de veure aquest cap de setmana a Santa Coloma de Gramenet, el que podran veure els colomencs i també tots aquells que no siguin de Santa Coloma i que vulguin també gaudir d'aquests muntatges. Repassem una miqueta la programació. Sí, mira, hi ha una cosa curiosa, ara que parlàveu del Filmets, tenim un espectacle d'una companyia holandesa que es diu Lichtbende, que fan un espectacle entorn a les llanternes màgiques. Les llanternes màgiques és un inici també del cinema i són en projeccions de llum. Ells creen uns elements molt petitets amb materials reciclats i fan unes peces molt maques. I aquest és un espectacle, es diu Puff, que a més farem tant en el Passatge Insòlit com per escoles el dilluns i el dimarts, un cop s'hagi tancat el festival. Això, les escoles de Santa Coloma podran veure aquest espectacle que és molt exclusiu i que a més ve especialment pel Passatge Insòlit. Aquest és com curiós que recull també una mica l'essència del cinema. És un dels espectacles que es podrà veure a sala. És un dels espectacles que es veu a sala, exacte. El festival, el Passatge Insòlit, es dona en el recinte de la Torre Valldovina, que són uns jardins del voltant del Museu Municipal. Sempre trobes carpetes. Aquest, en aquest cas, estarà instal·lat a l'Auditori de Santa Coloma el diumenge al matí per tot el públic familiar i després passar al Teatre Sagarra el dilluns i el dimarts al matí per les funcions escolars. I un altre espectacle que també serà a sala, que és a Fi. Exacte. Aquest també recull l'essència del cinema mut, que és una cosa que el Passatge és un clàssic, recuperar aquests curts o trossos de pel·lícules emblemàtiques de cinema mut amb música en directe. Aquest es veurà a l'Auditori del Museu, és a dir, que allà mateix en el recinte dels jardins. Després ja sí, els jardins, en aquestes carpes que ens deies que recullen l'essència firaire, que és el que hi veurem. Aquí et pots trobar, a nosaltres ens agrada que la gent vingui una mica i es deixi sorprendre. Es trobaran atraccions de la companyia Ontivo i Barbuda, que són potser la companyia, no, segur, la companyia que més anys ha participat en el festival des dels seus inicis, és un constructor molt conegut i a més fa unes peces que són pròpiament elles mateixes obres d'art. Això serà a la fira. I després, com et dic, la gent que vagi passejant-se i es vagi trobant coses. Per exemple, es trobarà un circ de les puces, es trobarà un personatge que ven històries, es trobarà un espectacle dins d'una carpa que es diu Circo Submarino. També es trobaran espectacles molt curtets, d'entre sort, que diuen els francesos, que és d'entrar i sortir, que en aquest cas la companyia Los Galindos amb Xotitelles ens faran un petit espectacle d'un trapecista que volia volar. I també es trobaran, doncs, alguna cosa pel carrer, també es trobaran, és a dir, a l'aire lliure, es aniran sorprenent.
I també tenim un espectacle que és com la carpa principal d'uns francesos que es diuen De Rien Merci, l'espectacle que es diu Moulin Cabot, que tot gira entorn d'un molí antic i un gramòfon. Tots són espectacles insòlids, és a dir, procurem que no siguin coses que es poden veure normalment i que a més tinguin un component d'aquest de fira més cuidat. A més veiem diferents disciplines. S'ha volgut apostar aquest any per la varietat? Sí, nosaltres una mica, és a dir, no, arts del firaire. Si hi ha un espectacle que és més propi d'una disciplina doncs semblant al circ, també l'incorporem, si és més teatral, si és més a nivell de construcció, una fira, un element. Vull dir, nosaltres en això som eclèctics, és a dir, no ens concretem una disciplina mentre formi part d'aquest món de la fira i d'aquesta fira contemporània. Tampoc és una fira antiga, eh? És veritat que l'imaginari d'una fira és com antic, no? Però nosaltres reivindiquem que ho estem fent actualment i que ho fem amb companyies i amb productes que es treballen avui mateix, no? Aleshores, tot allò que formi part d'una fira, nosaltres l'incorporem, sembla que tingui aquest component artístic. Uh-huh. Ens parlaves de companyies franceses, de companyies holandeses. Abans ens deies que aquesta tendència doncs, la podem veure molt a Europa. Sí. Hi ha poca representació pel que fa a companyies del nivell com les que podrem veure aquest cap de setmana al nostre país? És una disciplina que encara està una miqueta per explotar aquí? Sí, és un circuit que costa. És dir, tot just ara es comença, eh? Però és veritat que les companyies i les produccions és difícil que arrisquin per un producte d'aquest estil, ja que després no tenen circuit per difondre'l. Mm-hmm. Per això mateix nosaltres reivindiquem que, com a mínim, puguin tenir un espai que s'hi fixa anualment a Santa Coloma, el Passatge Insòlit, per si algú allò ja té com un element més, no?, per llançar-se a la piscina. Però és veritat que així com a França, Bèlgica, Europa en general, la cosa està molt més estructurada i els circuits són més sòlids, de moment aquí encara no n'hi ha. Tot i així, hi ha tendència, fa uns anys, que ja la gent comença a treballar en aquests petits espectacles i això és una cosa que a nosaltres ens va molt bé i a més animem a que es continuïn fent. Deies, crea un espai als jardins de la Torre Valldovina, són 8 espectacles, sí. 6 a les carpes i 2 de sala. Parlem d'aquest espai que en certa manera també, i ho veiem a les imatges, es vol transformar i ens vol, més enllà de deixar-nos portar pels espectacles, també l'espai ens vol ja anar introduint en aquesta estètica firaire, en aquesta estètica de barraques. Exactament. Per exemple, nosaltres tenim una banda, que li diem la banda del passatge, que amenitza, que li posa l'espai sonor. Nosaltres, és una de les diferències, no? No només programem espectacles i els fiquem dintre un espai, sinó que hi ha un concepte de direcció artística, per això parlem de que hi ha una direcció uh-huh. artística que intenta, amb el criteri dels tipus d'espectacles, també donar-li un marc, que per nosaltres és molt important. Aleshores, nosaltres intentem transformar el passatge durant 2 dies com si una fira arribés a un poble, s'instal·lés i el dilluns ha desaparegut i d'allà es queda, diguéssim, queda la flaire d'aquella fira, però és una cosa que li donem molta importància nosaltres al Marc. Per la gent que ens estigui escoltant, que hagi vist aquestes imatges tan especials d'aquest festival que podrem veure aquest cap de setmana a Santa Coloma, si volem anar, què hem de fer? Entrada lliure? Hem de comprar entrada? No, en això són una mica estranys ara mateix. El passatge a la fira obre de 6 a 10 del vespre. Nosaltres no fem entrada anticipada i la gent ha d'anar, apropar-se a la carpa que li faci més gràcia o més ràbia, posar-se allà davant, comprar el tiquet i entrar a l'hora que es fa el passi. És a dir, funcionen a nivell de repeticions i tots els espectacles com a mínim es fan 2 vegades. Els més llargs poc, però els curtets es fan 5-6 vegades. És a dir, que reivindiquem que la gent s'ho faci a la seva mida. Vagin allà, passegi per l'espai, s'hi senti còmode i llavors digui, ai mira, ara comença aquest que aquí m'està dient que no sé què. Doncs m'hi fico. Oh, mira, aquí em diuen que puc veure un ésser estrany que no sé què. M'hi fico. Uh-huh. No? I així mateix tampoc donem la tranquil·litat de que la gent, si no ve el dissabte i ve el diumenge, tampoc fem venda anticipada. És a dir, ningú pot comprar l'entrada pel dia següent, per exemple. És a dir, que donem el marge i premiem a que qui vingui i vulgui gaudir i passejar per allà per una fira, vagi entrant segons li vagi convenint. També pot estar, hi ha un espai de bar, un espai per estar-se tranquil·lament, és un lloc tranquil i agradable. Eh? No és un festival massificat en aquest sentit, uh-huh. perquè tampoc ho permet aquest tipus d'espectacles. Doncs ja ho sabem, divendres, dissabte i diumenge, als jardins de la Torre Valldovina, Santa Coloma de Gramenet, podem passejar, podem deixar-nos meravellar per la màgia i per l'il·lusionisme d'espectacles com el que podrem veure en el festival Passatge Insòlit de Gramenet. Ja estem tots convidats. També esteu tots convidats demà a 1:15 a acompanyar-nos un matí més a Pensió Completa. Sabeu que mentrestant ens podeu trobar a xarxes socials, al canal YouTube i al web de Televisió de Badalona. Gràcies, com sempre, per ser-hi.